Smile and Learn. Què tal, nois? Avui parlarem dels animals invertebrats. Saps quins són? Els invertebrats són els animals que no tenen esquelet intern. A vegades tenen una estructura externa dura, que serveix per la protecció del cos. Els invertebrats es classifiquen en 6 grups: mol·luscs, cucs, artròpodes, coelenterats, equinoderms i esponges. Fins després! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes!